Aquests papers corresponen al que va ser la comissió per al règim especial de les quatre províncies catalanes. Són uns papers que em va cedir un dels que va ser membre d'aquesta comissió, el senyor Juan Echevarría Puig, que en aquell moment era director general de Correos. I aquesta comissió va ser creada just després de la mort de Franco, és a dir, pel primer govern de la monarquia, una iniciativa sobretot encapçalada per Fraga a Madrid i per Samaranch a Barcelona, i presidida, bueno, formada per diferents gent vinculada o bé al franquisme des de Catalunya o bé gent, doncs, que tenia algun vincle directe amb les diferents províncies catalanes. La importància d'aquesta comissió és que va ser la resposta per part de la gent que sortia del franquisme per donar alguna sortida a les demandes d'autonomia per part de Catalunya. Era un moment en el qual es pensava o es creia que democràcia era igual a algun tipus de regionalització o reconeixement de la diferència, i per tant aquí s'intenta articular una resposta des del poder que desactivi les demandes d'autonomia, d'estatut d'autonomia, i que desactivi també les demandes de recuperació de la Generalitat. Per tant, el que es fa és anar a buscar el model de la Mancomunitat de Catalunya, és a dir, un model en què l'autonomia es construiria a partir de les províncies ja existents, de Lleida, Tarragona, Girona i Barcelona. Era una forma de reconèixer l'existència de Catalunya, de donar-li una certa autonomia perquè es mancomunaven els serveis i demés, i també de controlar des del poder, perquè, de fet, com se sap, no, les darreres eleccions que es van celebrar democràtiques van ser les municipals, per tant, les diputacions provincials, es garantia el control per part del poder. Per tant, diguem-ne que era una obertura molt condicionada. De totes maneres, és interessant perquè els debats que tenen són debats que encara avui en dia tenim, no? Hi ha discussions entre les quatre diputacions i entre els membres nomenats des de Madrid sobre què ha de primar més, si el territori o la població. Hi ha discussions sobre quin grau de reconeixement ha de tenir el català. És a dir, hi ha tota una sèrie de discussions sobre l'articulació del país que no deixen de ser les discussions que hem tingut, doncs, a Catalunya des d'abans del franquisme i després del franquisme. La comissió és heredada pel govern Suárez, és a dir, sobreviu a la caiguda del primer govern de la monarquia, i Suárez hi creu i aposta per ella. Hi ha un moment en què sembla que fins i tot la dreta catalana democràtica, doncs, de l'oposició també hi jugarà, però després de les primeres eleccions democràtiques en què les esquerres catalanes guanyen de forma clara a Catalunya, Suárez decideix enterrar el projecte i buscar altres sortides, com serà finalment, doncs, la recuperació de la Generalitat Republicana amb la figura del president Tarradellas. El propietari dels papers, Juan Echevarría Puig, me'ls va donar. Nosaltres, bueno, hi hem treballat juntament amb el meu col·lega Alfons Aragoneses, i hem fet algun article i fent alguna publicació, però clar, un cop treballat això, clar, la nostra intenció era que això pogués estar a disposició de la gent que ho volgués consultar, perquè també va existir una comissió pel País Basc i és interessant comparar-ho, però també perquè no deixa de ser un precedent de regionalisme diferent, no té a veure amb l'autonomia, però que és interessant pels investigadors. A més, hi va haver una preocupació per fonamentar-ho històricament, legislativament, és a dir, hi ha tota una sèrie de documentació, tant la que genera la pròpia comissió com la que es fa per preparar la comissió, que creiem que és interessant que estigui a mà dels investigadors.